El Mundial torna del seu paró d'estiu de la millor manera possible. Un gran premi emocionant fins al final i sense cap dubte dels millors o el millor de tota la temporada. Això ha sigut el Gran Premi de Gran Bretanya a Silverstone. Començarem repassant l'actuació dels pilots pel pilot francès o per la part final de la cua. Ha sigut una pena perquè la veritat és que Zarco s'estava marcant un cap de setmana verdaderament brutal. Va fer uns entrenaments molt bons i una classificació, tan bona com que va fer la pole. Va ser el més ràpid de la classificació, però malauradament este matí no sabem si li ha pogut la pressió o què li ha passat, però anava liderant la carrera i quan duia només 6 voltes se li ha anat el tren davanter i se n'ha anat a terra. Una pena perquè ha tancat el cap de setmana de la pitjor manera possible. D'igual manera, amb un final prou trist també per al pilot mallorquí que no havia destacat molt durant el cap de setmana, però sí que és de veres que en la carrera és un pilot més de carreres, no tant de classificació, i ha tingut ahir un moment d'anar avançant, però malauradament també ha caigut en la mateixa volta que Johan Zarco. I ja sí que comencem amb els que sí que han acabat la carrera. En aquest cas, Dylan Antonio ha tingut un cap de setmana prou normalet, no ha destacat massa, i en la carrera ha acabat últim. Sí que és de veres que ha barallat ahir un parell de posicions, però no s'acaba de trobar en la moto, i sí que és de veres que ha guanyat una carrera, però no acaba de pillar el feeling a la moto. Seguim amb el pilot jove madrileny, que no acaba tampoc d'agafar el ritme. També se l'està exigint com si fos un pilot experimentat quan és un rookie, i així en la posició 22 i ha acabat en la posició 21. Encara així no ha sigut bon cap de setmana per a Raúl Fernández. I seguim amb Darryn Binder. El pilot sud-africà no ha tingut tampoc massa bon cap de setmana. Sí que és de veres que durant els entrenaments i la classificació va tindre una caiguda prou forteta, però realment en carrera no ha variat molt les posicions i ha sigut també prou roïn el cap de setmana per a ell. I què dir de Stefan Bradl? El pobret s'ha trobat amb una moto que no la fa funcionar ningú, que no va cara a l'aire, les ondes realment estan molt mal i ha acabat en la posició de 9, ha fet el que ha pogut. Per altra banda, el campió del món de Moto2 no ha tingut tampoc un bon cap de setmana, ha sigut prou irregular tant en entrenaments com en classificació. Va classificar 16 i ha acabat 18 la carrera. No ha sigut un bon cap de setmana i tampoc s'està trobant massa amb la KTM. I continuant amb els espanyols, Àlex Márquez tampoc ha tingut un gran cap de setmana, encara que sí que hem vist en la carrera, és un xic més de carreres, jo diria, i ha tingut el moment ahir, la part final de la carrera, que ha avançat 3 o 4, inclús 5 posicions, però ha tornat a caure, no sabem si per gestió de pneumàtic o què, però ha acabat el número 17, igual que va eixir. I continuem amb Andrea Dovizioso, que la notícia d'este cap de setmana, més enllà de la carrera, és que anunciava que es retira definitivament del motociclisme. Una pena per al 3 vegades subcampió del món, que després de l'any que va prendre sabàtic ja no ha tornat a ser ràpid, i si a últim ha acabat 7è, no ha sigut tan mal cap de setmana per a ell. En la següent posició ha acabat Franco Morbidelli, l'italià que tampoc acaba de fer-se amb la Yamaha. Està demostrant cap de setmana que Fabio Quartararo és un geni fent el que fa, perquè realment la Yamaha no va massa bé. Va eixir en la posició 19 i ha acabat en la posició 15. Prou normalet. I per davant d'ell queda Policho, que ha tingut un cap de setmana per a mi molt roïn, en els entrenaments un ritme molt desastrós, en classificació va quedar 18è i ha pujat fins a la 14a posició, però no acaba, la onda va fatal, encara s'està recuperant de les costelles i el que sí que ha confirmat és que tindrà 2 anys de contracte per a la següent temporada. Immediatament per davant de Policho ha quedat Nakagami, el seu company de fàbrica, que sí que ha fet una bona carrera, ha pujat 7 posicions i si en la 20a posició ha quedat el 13, no ha estat una carrera gens roïna per a ell, encara que seguim veient que la Honda no funciona i el futur de Taka tampoc és un poc incert, perquè Ogura igual puja i si és que està un poquet ahí en el limbo. Bona carrera per a ell. I tenim per davant a Luca Marini, el pilot italià, que realment no ha sigut un mal cap de setmana per a ell. Va classificar 10è i ha quedat 12è, no està mal, ha replegat una bona colleta de punts
encara que sí que esperàvem un poquet més d'ell, però bé, ha estat un bon cap de setmana per a ell, jo crec, dins dels punts i una actuació prou correcta. I precisament parlant de pilots dels que esperàvem un poc més, Brad Binder és un pilot que ens acostuma a fer molt bons finals de carreres i ser prou imprevisible, però avui ha quedat 11, no està mal, però sí que esperàvem un poc més d'ell. Ha tingut un cap de setmana prou regular, però bé, ha estat bé, ha fet bona actuació. I entrem de ple en el top 10. Marco Bezzecchi ha fet un carrerón prou bo, ha estat barallant amb Aleix, amb Mir, i bueno, va fer uns entrenaments normalets, encara que una classificació molt bona, va classificar setè i acaba de ser la carrera. Marco Bezzecchi està postulant per a ser rookie de l'any, ja està pràcticament clar que va ser rookie de l'any i està fent una temporada excel·lent. Immediatament per davant tenim el Warrior, el guerrer Aleix Espargaró. Quina temporada està fent Aleix, quina mala pota, mai millor dit, ha tingut este cap de setmana. Era el dominador dels entrenaments, el dominador de la classificació i va tindre una caiguda molt dura, molt dura, que li va fer eixir a la carrera d'avui pràcticament ajudat per a pujar a la moto perquè anava molt coixo, té els dos turmells prou fotuts, però segueix en la baralla pel Mundial, ha sigut una molt bona carrera seua, ha aguantat ahir fins al final, inclús al final ha pogut passar a Quartararo, va fer molt bona classificació, ha quedat 9è, ha fet el que ha pogut i lo bo és que no se li ha escapat Quartararo, així que segueix estant dins de la baralla pel Mundial. Això sí, haurem de veure com se li va curant la lesió que va tindre ahir en classificació, perquè realment l'accident va ser molt dur, però bé, està ahí barallant, això no s'ha acabat i això és un exemple clar per a que vegem el que és MotoGP, és totalment imprevisible, estàs molt amunt, estàs barallant per un Mundial i en una classificació se te'n pot anar tot al fem. Encara així, cap de setmana molt bo per a Aleix Espargaró, ha pogut retallar punts i seguir ahí en la baralla amb Fabio Quartararo i ha demostrat tindre una valentia i un honor especial. Immediatament per davant ha quedat el seu rival directe per la lluita pel Mundial, Fabio Quartararo. Ha tingut un cap de setmana un poquet agredols, diria jo, entrenaments bé, classificació regular, perquè va classificar quart, però clar, necessita ja guanyar perquè s'està jugant el Mundial, i va classificar quart i ha quedat octau. No està mal, però ha sigut, jo crec que una estratègia un poc desafortunada, perquè ha eixit amb el pneumàtic bla davant i el mig darrere. No sabem exactament per què, segurament perquè l'any passat va guanyar en esta mateixa pista amb aquests pneumàtics i no sé si tindria la confiança plena en això o què, però l'estratègia crec que li ha fallat un poquet. Al principi ha començat a tirar, anava molt bé, però crec que el pneumàtic se li anava gastant, anava perdent ritme i posicions, i bueno, una octava posició que crec que li sap a poc perquè hauria d'haver aprofitat més l'error i la caiguda que va tindre Aleix Espargaró, que li donava prou avantatge per a la carrera d'avui, que si haguera sabut aprofitar li haguera tret una bona distància en la lluita pel Mundial, però no ha sabut aprofitar-la, li ha eixit mal l'estratègia i bueno, octau, les coses en el Mundial segueixen entre Aleix i ell de la mateixa manera en la que la van deixar en Asen. I continuant en la part alta de la taula, Alex Rins ha fet un carrerón molt estrany, però un verdader carrerón. El tio ha eixit amb unes ganes, ha fet una eixida brutal, una eixida excel·lent, ha començat a avançar. És de veres que en els entrenaments va ser un poc normalet, en la classificació va classificar 11è, que tampoc està massa bé per a un pilot com ell, que este circuit li venia superbé, ha guanyat ja així, fa un parell d'anys va guanyar així la carrera, i és un circuit que li ve molt bé perquè són curves molt ràpides i per al seu estil de conducció i de pilotatge li venia superbé, i com dia ha començat la carrera, ha tirat com un dimoni i s'ha ficat en les primeres posicions en apenes una volta i mitja o 2 voltes, i quan ha començat a donar esperances s'ha ficat primer i ha començat a tirar del carro, però a poc ha anat desunflant-se,
finalment acaba setè, jo crec que un poc també agredolç perquè ens ha donat una esperança de dir hòstia, igual guanya, perquè pareixia que tenia alguna més, però finalment no s'ha pogut donar. Encara així el balanç jo crec que és positiu, ha fet un gran cap de setmana, encara que la posició, no està del tot bé, però encara així un cap de setmana molt brutal. Immediatament per davant, un Miguel Oliveira, per a mi inesperadíssim. El portuguès començava el cap de setmana prou normalet, uns entrenaments normalets, la KTM no anava molt bé, la classificació 13è, però ha sigut un mitjà de carrera fins al final espectacular. Ha començat a tirar del carro i avançar pilots i pareixia que no li podia parar ningú. Finalment acaba sisè, per a mi una actuació molt bona, una actuació molt bona del portuguès que bé, no aconseguís del tot fer-se amb la KTM, però demostra que té molt de talent. Un Jorge Martín que per a mi ha fet un carrerón super brutal, encara que un sabor al final un poquet agredolç perquè el seu rival directe per la moto oficial de l'any que ve, Ducati, Enea Bastianini, li ha adelantat al final i bé, s'hem quedat un poc xafats, encara que crec que ha fet un carrerón brutal, ha avançat un muntó de pilots i en general ha fet un cap de setmana molt bo. Per altra banda, un Enea Bastianini imparable, ha anat com un missil, ha fet un autèntic carrerón. Este tio, quan és un pilot de carreres totalment, no classifica massa bé, no entrena massa bé, per dir-ho així, no destaca, però en carrera és un animal. Ha començat a adelantar gent i avançar posicions i quan s'hem volgut donar compte estava quasi en el pòdium. Un carrerón brutal d'Enea Bastianini que li ho està posant molt complicat a Jorge Martín en la baralla per la moto oficial de l'any que ve. I ja entrant en el pòdium, Jack Miller, l'australià, ha fet una carrera de les seues. D'anar tirant, s'ha posat al principi molt pegat al cap de grup i ha començat a tirar i a estar ahí darrere fins que ha trobat la seva oportunitat. És de veure s'està barallant i finalment un Maverick Viñales incommensurable li ha llevat aquesta segona posició que per a mi Maverick ha fet segurament la millor carrera de lo que va de temporada i és algo que tenia ahí, ha demostrat un grandíssim ritme tant en entrenaments com en la classificació i ha fet una carrera, jo crec que per al record trobem un Maverick, és el que volíem veure, un Maverick content, segur del que fa i amb ganes de guanyar. I per finalitzar, el campió de la carrera, Pecco Bagnaia, ha fet un carrerón. No esperàvem, jo almenys no esperava que es posara tan avant tan prompte. Ha sigut un cap de setmana per a ell, jo crec que molt més discret dels que venia acostumant-nos. Estava en un moment un poquet estrany, però ha sigut pillar-la directa i ha dit així guanye jo avui, passe el que passe. Ha estat barallant ahir junt amb Maverick, que li ha pogut llevar la victòria al final, però després de la batalla amb Rins ha agafat el ritme i no el podia agafar pràcticament ningú. Un carrerón autèntic tant de Pecco com de la resta de pilots que han quedat per darrere d'ell, que han barallat fins al final. Bé, i amb tot això dono per finalitzat el meu primer resum del Gran Premi de Gran Bretanya. Crec que ha sigut una carrera super emocionant, un cap de setmana molt guai, molt xulo. De fet, crec que ha sigut la carrera més emocionant del que portem de temporada fins ara. I el campionat està més emocionant que mai, amb la victòria de Pecco i la caiguda de Zarco i els errors que ha tingut Fabio i Aleix. Crec que el Mundial s'apreta un poc més, li dona molta emoció a esta recta final. Este Gran Premi per a mi sempre serà especial perquè és el primer en el que he decidit fer un resum amb els meus mitjans i amb les meues ferramentes. Espero que vos hagi agradat molt i no dubteu que milloraré per als pròxims. Així és que res, moltes gràcies i ens veiem la pròxima carrera.